Diuen que la vida és el present, els colors que pinten cada instant. La vida no està feta per ser viscuda i prou, sinó per omplir-la d'experiències que recordarem sempre. Cap Roig Festival presenta Pablo López, l'artista malagueny, presenta l'últim treball, Unicornio. Rafael, amb més de 80 milions de discos venuts, celebra 60 anys sobre l'escenari. Els Amics de les Arts tornen amb un repertori de nous i grans èxits. Manel, el grup català amb més èxit, presenta l'últim àlbum Per la bona gent. Juan Diego Flórez, el prestigiós tenor internacional, debutarà a Cap Roig amb un concert únic. Antonio Orozco, l'artista espanyol número 1 en vendes amb Aviónica, el seu esperat retorn discogràfic. Passenger, el cantautor britànic referent del pop-folk internacional. Estopa, el duet més premiat de la música espanyola. Ara Malikian, el prodigiós violinista, presenta un magnífic recorregut per les músiques de la seva vida. José Luis Perales, amb més de 100 discos de platí, el cantautor s'acomiadarà dels escenaris en una gira internacional. Taburete, la banda espanyola del moment, ens presenta La broma infinita. Aitana, consolidació de la vocalista femenina, ídol d'una generació. El Pot Petit, el grup amb més èxit entre els petits, per gaudir-ne en família. Blaumut, el quintet català torna amb 0001, número 1 en vendes. Love of Lesbian, el grup indie pop de referència, presentarà nou treball, Viaje épico hacia la nada. David Bisbal, l'intèrpret espanyol, triomfa amb l'últim disc En tus planes. McLary, la màgia torna a Cap Roig amb un espectacle per a tota la família. Morat, el grup de pop llatinoamericà rècord en vendes, arriba amb ¿A dónde vamos tú? Sílvia Pérez Cruz, l'artista empordanesa, ens presenta Farsa, gènere impossible. Sopa de Cabra, celebren el 30è aniversari de Ben Endins, el retrat d'una generació. Antonio José, l'artista multiplatí a Espanya, presenta el seu projecte més internacional. Hombres G, la banda de pop-rock espanyol de tots els temps. Sara Varas, la bailaora més internacional, presenta nou espectacle, Momentos. Entra al web i viu l'experiència. Cap Roig Festival. L'has de viure. Patrocinador principal, CaixaBank. Promotor i organitzador, Clippers Live.